que la fan de la seva professió, que és una temporada que cada any s'espera. Procedirem com quedar el guardó Salvador. Enguany, pel senyor Andreu Muñoz Mel. Nascut a Tarragona. Llicenciat en Geografia i Història amb especialitat de Prehistòria, Història Antiga per la Universitat de Barcelona. Màster Universitari en Arqueologia Clàssica per la Universitat Rovira i Virgili i l'Autònoma de Barcelona. Doctor en Arqueologia Clàssica per la Rovira i Virgili. Actualment és delegat per a la Cultura de l'Arquebisbat de Tarragona i director dels Museus Diocesà i Bíblic de la nostra ciutat. Director de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Sant Fructuós de Tarragona, vinculat a la Facultat de Teologia de Catalunya, on imparteix Arqueologia Cristiana, Història Antiga i Medieval de l'Església. Soci fundador de l'Associació Cultural de Sant Fructuós, autor i director de la representació de la Passió des de 1990 que representa el nostre Miquel. Investigador amb un important nombre de publicacions científiques i intervencions realitzades a la Catedral i al Museu Viu. Lidera junt amb el seu equip el projecte que unifica el patrimoni de la Catedral amb el Seminari i la Casa dels Concilis amb l'objectiu de generar un circuit cultural i turístic de qualitat que posi en evidència l'Acròpolis de Tarragona. És un projecte que ja està molt avançat i us encoratgem a que vegeu. Siguem de través del claustre de la Catedral, que és molt bonic. Han capçalat la recuperació del refugi del Museu Bíblic, la capella de Santa Tecla Vella, les sales del Museu Diocesà, la Pinacoteca Gòtica, imprescindible i única, i el circuit arqueològic de la nostra catedral. El doctor Muñoz no solament acredita en nombrosos mèrits i premis, sinó que el seu tarannà humà ha canviat la junta de la nostra associació, i és per això que ha estat un orgull per a nosaltres que hagi acceptat aquest humil guardó. Enhorabona, doctor Andreu Muñoz, i molts èxits. Sisplau, procedim a l'entrega que pugi el senyor Andreu, la nostra presidenta de la Bàtica, el conseller, i tema amb vostè, consellera de l'Ajuntament per Esquerra Republicana. Si ara tirem cap enrere, sota d'aquest edifici veuríem tot un barri romà, les noves excavacions que s'han fet a la caserna de la Guàrdia Civil. Veureu que tot això era un barri ja fa 2.000 anys, per tant sou un dels barris més antics de la ciutat. La nostra feina, la feina de treballar en l'arqueologia, la museologia i la història, d'investigar, conservar, difondre, no pertany a una única persona. Jo recullo aquest guardó amb una visió de poder donar, de poder recollir-lo en nom de tantes persones, de tants voluntaris, de tants equips que treballen. Us deia que aquest barri era important per mi perquè fins als 9 anys vaig viure aquí, aquí vaig anar per aquests carrers en bicicleta. Són uns noms els que sento aquí, que cadascú té una significació en la meva vida professional, perquè sóc arqueòleg,
porque de alguna forma soy el director del Museo de Josefa Fundar, Antonín López Pelaez, y porque evidentment estem lligats a la història en la figura de cronista de Cesc, que no podem tenir un barri amb una càrrega històrica més important. No vull allargar-me més, però simplement dir que aquest guardó és un guardó també molt especial, perquè Josep Maria Salvador Urbí, del qual tinc aquí a la seva germana, a la Inés i al seu cunyat Carles, va ser un amic íntim meu. I són d'aquelles persones que han estat uns referents culturals, socials, d'entrega absoluta als altres a canvi de no res. I aquests referents, aquests guardons, sí que reverberen en dir, molt bé, això que ens doneu no deixa de ser una motivació per continuar fent la nostra feina amb aquest esperit cultural, però també de donació als altres. Moltes gràcies, barri de Cristina i voltants, moltes gràcies, Carme, presidenta, i moltes gràcies a tots els...